dic que tanquis la boca, Moli. Ei, deixa empènyer aquesta pobra nena, no t'ha fet res. No em deixes dormir. No, és tu la que no deixa res. Què vols, que tot acabi malament? Si tu vols, perdem canviar-ho. Ei, per allà, no podré dormir fins la nit. Ei, prou, acabaré totes. Aneu a dormir. No passa res, Moli. Era la meva mama. Anàvem amb barco i ella em tocava del coll per veure els vaixells grossos. I se n'anava i deia adéu a ma mare i no la podia tornar a veure mai més enllà. Sona, només hi ha uns sols, Jane. Torna a dormir, que més a les 3. Ani, em de veure la teva neta una altra vegada? Sisplau. Espera que sí, Moli. Ja hi tornem! Sisplau, tingueu cura de la nostra petita. Els 10 anys. Ha nascut el 28 d'octubre, tornarem a buscar-la. Li hem deixat mitja medalleta al coll i ens hem quedat l'altra. Així, quan tornem a buscar-la, sabrem que és la nostra nena. Molt bé, preferiu dormir amb dents o sense dents? Jo somio tindre una mare i un pare. Ho tens sort, Dani, els tens de debò. Ja ho sé, en algun lloc. Torneu a dormir totes. Ani, què fas? M'escapo. Aire meu. Els meus pares mai han de buscar-me. No els escapo jo. Ani, estàs boja, la senyoreta Fanny ens enganxarà. I te'ls trobarà. M'és igual, jo me'n vaig d'aquí. Jo estic llesta, me'n vaig. Desitgeu una bona sort. Bona sort, Dani, adéu. Adéu, Ani. Fins aviat, xinxeta. I bona sort. Ja et tinc! Té sentit. Jo sempre. Senyora Hannigan. Mitja volta. He dit mitja volta! Ara què dius? Què dius? Quin senyora Hannigan? Fa la puta. No som una òrfana. Jo, el meu pare i la meva mare m'han deixat una nota que deia que m'estimaven i que tornaria a repetir-ho. Això va ser el 1922. I ara estem al 1933. Vosaltres, els d'aquí, lleveu-vos! Torna a baixar tot això al seu lloc. I ara per les bestietes de festa, prepareu i desfareu els fills per l'home de la bugaderia. Però si són les 4 de la matinada. Ja ho sé. I us arrossegareu sobre els vostres delicats genolls i rentareu aquest terra fins que brilli com el capdamunt de l'edifici Chrysler. A treballar! Sí, senyoreta Hannigan. Ara! No entendré mai per què un nen li ha d'agradar ser orfe. Ja no aguanto més aquí. Un infern accés per mi. Ens han tractat mal. És hem de guillejar d'aquí. Ja no aguanto més. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! Mi família ni canviat. Em tenen sols per fregar. I la teca, el puto, la banyera, és un clot, no podem jugar. Un hivern que serà interminable, no tenim ni ganes de plorar. Quan no hi ha ningú per estimar-nos, callem per tornar a casa. Ens adorm, somiem coses lletges, sempre fem el gran de plorar.